24 de març, a les 8 del dematí, els alumnes de 8è estaven concentrats al pati de l'escola per començar l'excursió de fi de curs als Arcs. Parem a la Font dels Enamorats, prop d'Aiguafreda, per esmorzar i estirar les cames. Continuem viatge cap a Rupit. Vàrem visitar el poble i el Salt de Sallent. I el típic pont penjant. Aquí tenim 5 gamberros de proa provant la resistència del pont. Alguns excursionistes volien anar a visitar el Salt de Sallent, però es van desviar i molts es van quedar mig camí. La següent parada va ser el Santuari del Far, on vàrem dinar i contemplar el paisatge. També vàrem fer una mica d'esport. Anem de viatge cap als Arcs, on vàrem arribar i vàrem distribuir les habitacions, amb baralles i discussions. Al vespre, un partit de rugbi una mica accidentat. Després de sopar, tots cap a dormir! El dia 25 a les 9 del dematí, tots els afamats a esmorzar. I això són les restes del menjar. Després, classe a l'aire lliure a la Fageda d'en Jordà. Aquest bon home és en Jordà.
Després, una llarga caminada per poder recollir els entrepans. Dinar al Bocat Roscat. Després, a rodolar per les baixades del volcà. Una vegada a rodolar, vam anar a pujar al Santa Margarita. L'endemà, a Porqueres, varen visitar les restes del poblat ibèric. I també l'església amb les 3 arcades característiques. A Besalú, els profes apaguen la set. Amb un porronet. Això és el Mikwa, un lavatori jueu de Besalú. Al llarg del pont de Besalú, d'estil romànic. A falta d'un lavabo, a poble de Castellfollit, situat a dalt d'una gran roca volcànica. Un grup de valents expedicionaris van anar al lloc dels últims derrumbaments a buscar roques de mostra. Després de sopar, al costat del llar de foc, un joc varen jugar. Uns quants nois van intentar animar la vetllada.
L'endemà van fer una excursió a la Serra de Finestres. Aquí tenim una magnífica vista dels Pirineus. Aquí tenim el sexy símbol de l'excursió a la Serra de Finestres. La baixada a la Serra de Finestres. Endreçar l'habitació per recollir i marxar. El graciós. Neteges a la Casa dels Arcs abans de marxar. Mostra d'un estrany instrument de vent. Després, un llarg passeig pel llac de Banyoles. Viatge de tornada cap a Barcelona. Ja som aquí.